Bona tarda. Vostès coneixen Figueres? Figueres? Figueres, sí. No sé quin Figueres. En No, conec no. molts. Sí, De Figueres. varios de Figueres, sí. I han estat quin puesto coneixen de Figueres? Ah, poble... La ciutat de La Figueres. ciutat de Figueres. Ja he passat, però no hi he Tampoc hem estat a estat, Figueres. allò. No, Estància ja hi he no. estat. Estància no l'han tingut. De passada ja he passat, però no hi he estat allà. Pues jo els hi recomano, quan tinguin temps, faci una visita a Figueres, Val la pena. que val la pena. Tenim temps, Per tot passar el temps dia, del món. ara que estem jubilats, Oh, i I tant. tant. anar al Museu Dalí, Ara tenim temps per a al tot. Museu Dalí sí que hem estat. Llavors sí que hem estat. així deu estar tot. A la casa natal de Dalí, que ara han obert fa Això ja poc, hem estat. me n'alegro moltíssim. Això sí. Doncs ara els hi queda la cita pendent és el Museu d'Empordà i el Castell de Sant Ferran, que és el més gran d'Europa, Sí que està. i a la Museu del Joguet, per recordar quan érem joves. Perdoni, llavors allà on està enterrada la Gala, que és aquell poble tan petitó, el poble que hi ha un A castell. Púbol, Exacte. és el Baix Empordà, però que també val una visita. Ja. S'ho apunteu a l'agenda, que ja teniu deures a fer. Ja té Molt bé, Tenim el cap el de dia setmana complet. complet, oi? molt bé.